Ángel Garavilla Achaval. Va néixer a Sort, a Munguia, Biscaia, el 1906. El seu avi, José Garavilla, va ser fundador de les conserves Garavilla, més conegudes avui per la marca Isabel. Va estudiar en el Col·legi de Sords-Muts de Deusto, Bilbao. Més tard, a l'estudi taller que el pintor Julián Ibáñez de Aldecoa tenia a Lekeitio, va aprendre les tècniques del color. L'etapa d'aprenentatge amb Julián Ibáñez va influir a les seves primeres obres, així com Pelayo Olaortua i els germans Zubiaurre, sords aquests com ell. Va arribar a pintar més de 700 quadres. Entre 1928 i 1934 va col·laborar amb la Junta del Patronat de l'Hospital Asil de Sant José de Munguia, donant algunes obres per a la tòmbola amb la finalitat de recaptar fons per a aquest patronat. El 1930 va presentar a l'Exposició Nacional de Belles Arts de Madrid una obra amb el títol Remeros, que va causar una gran admiració i va mostrar a Garavilla com un consagrat pintor. Després de la Guerra Civil, 1940, va fixar la seva residència a Barcelona i va contraure matrimoni amb Àgueda San Juan, també sorda, el 1942. Encara que fins llavors havia pintat quadres de temàtica basca, a partir d'aquest moment va introduir escenes de gitanos, de vilatans, mariners i paisatges, etc. I a més, va realitzar molts retrats fotogràfics. Les seves obres van ser exposades a Espanya, França, als Estats Units d'Amèrica, Veneçuela, etc. Als 49 anys d'edat va contraure una malaltia que no l'abandonaria en 6 llargs anys, fins a la seva defunció el 1961. Va ser enterrat al cementiri barceloní de Montjuïc.